Bueno, ja mos tornem a trobar aquí al casal dels Ballarics, que es porta a terme a Santa Bàrbara, i ja esteu veient un munt de xiquets i xiquetes. Avui puc acompanyar el meu company Víctor Montecino, ho podreu veure a través de les xarxes socials amb imatge, i ho podreu escoltar com cada matí des d'aquí, des de la Plana Ràdio. Tenen diferents monitors, tenen un munt de xiquets i xiquetes. Ara, justament, els trobem a l'hora en la que fan l'esmorzar. Però abans d'això, hi han mogut molt el cos, no és així, Carles? Què han fet? Avui hem fet zumba, bueno, zumba, han ballat tres cançons, cançonetes i no res, bueno. Quines cançonetes heu ballat, a veure? A veure, primer hem ballat una que es diu Bam Bam, de Camila Cabello, em penso. Després han fet la de Xuxuà, la típica d'anar movent. A veure, com és això del Xuxuà, Carles? Explica-m'ho, ensenya-m'ho, ensenya. Pues comences, companyia, companyia, abrazo extendido, Xuxuà, Xuxuà, i llavors cada vegada se va ficant pues, una, com una norma, primer el pulgar, després... No sé, los hombros hacia arriba. Hombros hacia arriba, com ho faríem? Xuxuà, xuxuà. Va, va, movem, movem. Ara no. Ara no vol fer-ho perquè estem en directe, si no sí que ho faria. Sí, bueno. I què més? I després l'última han fet una cançó que es diu la del Xipi Xipi. Molt bé. I escolta'm una cosa, això ho heu fet avui, ho heu fet este matí, ara estan esmorzant, i després què toca? Després, doncs, quan acabem d'esmorzar, anirem a la piscina. Segurament a les 11, quan obri la piscina, anem un ratet allí. Molt bé. Què és el que més els agrada als crios? Pintar, ballar... Tu què trobes? De moment només portem dos dies, eh? Ja de tot. Com hi ha tants de crios, doncs, n'hi ha una mica de tot. Molt bé. Veiem també que teniu molts de monitors i monitores, no? Gent en pràctiques... Sí, enguany són bastants, perquè, clar, hi ha més crios, doncs, com més crios, més monitors. Molt bé. Perfecte. Està bo, este bocata? Me'n dones un mosset? No. De què és això tan bo? De nocilla. Qui te l'ha fet, este bocadillo de nocilla? El papa. Què és el que més t'agrada del parc o de les activitats que feu aquí al casal? Les manualitats. Les manualitats. Bueno, doncs a Arlet li agraden les manualitats. I a aquesta xica com li diuen? Mireia. Mireia. I tu quants anys tens? Sis. I com passes l'estiu, Mireia? Què fas a l'estiu? A part de vindre els ballarics? Pues el cumpleaños. Sí? Quin dia és el teu cumple? El dia 12 de juliol. Ah, pues això ja està molt a prop, no? Sí. Què és el que més t'agrada de l'activitat, de les activitats que feu aquí? Ballar. Ballar, pues vinga, va, anem a veure com Mireia baixa pel tobogán. Va, Mireia, ben fort. Seguim amb estos xiquets i xiquetes que mos acompanyen. Ara aquí en tenim un altre, què li diuen? Marc. Marc, com estàs? Bé. A veure, explica'm, Marc, quants anys tens? 8. I què has fet estos... O sigui, és el segon dia dels ballarics, no? Sí, és el segon dia de les activitats aquí al casal. Sí. I què? Què és el que t'ha agradat més estar ara? Les piscines. Les piscines és el que més t'agrada? Sí. Tu d'on ets? De Tarragona. Ai, com és que has vingut aquí? Perquè el meu pare va trobar... una casa i volia viure aquí. Pues perfecte, va, anem a veure com baixes pel tobogán. Seguim, a veure quines xiquetes més tenim per aquí. Com li diuen a aquesta tan templada? Clàudia. Clàudia, tu quants anys tens, Clàudia? 7. I què és el que més t'agrada del casal, dels ballarics? La piscina. La piscina, per què feu a la piscina? A veure què tant vos agrada. Mos banyem. Home, ja ho sé, que us banyeu a la piscina, però jugueu amb els amics... Sí. Sí? Estem per la piscina més profunda i per la piscina més que no hi ha tanta aigua. Però per això s'ha de saber nedar molt, no? Sí. I tu ets una gran nedadora? Sí. I per cert, t'agrada més la platja o la piscina, tu? La piscina. La piscina, sense dubte, la piscina és qui triomfa. Seguim. Ui, una altra xica. Hola. Hola. Com és que tu et vas apuntar al casal dels ballarics? A veure, conta-me-ho. Perquè ma mare, antes anàvem amb lo iaio i la iaia i dia que com ja som bastant grans, fos... Pues los iaios que es queden a casa i nosaltres juguem, no? Juguem i fem activitats. Quines activitats fas? Com te diuen? Vera. Vera, molt bé. Tu ets aquelles que esteu repetides? Sí. Sí. Quantes netes més igual que tu? Una altra? Una altra. Una altra, molt bé. Explica'm una mica, quines són les activitats que més t'agraden? El peix que han fet. El peix? Quin peix heu fet? Que vam fer boles de paper i vam pintar un peix. Vam ficar les boles de paper dins una bossa i vam ficar el peix apegat i llavors pareixia que el peix estigués nedant. El tens per aquí, el peix? No, el tinc a casa. Ah, bé, i on te l'has deixat a casa?
a la taula. L'has penjat, no el penges al cap lloc? No? Vinga, va, a veure com baixes. Seguim, seguim. Un altre xic, com li diuen a aquest xic? Lluís. Hola, com estàs? Bé. Sí, t'ho passes molt bé al casal? Sí. Què és el que més t'agrada? La piscina no, eh? Lo dúbol. Lo què? Dúbol. Què és això? El futbol? Ah, perquè tu vols ser jugador de futbol? Sí. Com, qui vol ser? A veure, explica'm. Messi. Home, ja m'ho pensava, jo en el poquet futbol que sé. I ho domines, això de la pilota, o què? Què? Ho domines, la pilota? La controles? Ets bon jugador de futbol? Sí. Sí? Va, doncs anem a veure si baixes també pel tobogan. Seguim, seguim. Aquí tenim per aquí dins amagat, que no mos baixa. Corre, corre, que volem que mos baixes. Hola. Mos baixes pel tobogan o no? Primer identifica't, qui ets tu? Martí. I què? Com va l'estiu? Bé. I després d'estar a l'escola, arriba al casal. Tu quantes setmanes vindràs? Molts de dies vindràs aquí al casal o què? Hasta que s'acaba l'estiu. Ah, o sigui que vindràs un bon grapat de dies, no? I després, a l'estiu, què fas tu normalment, a part de vindre al casal? A veure, conta-mos. Banyar-me a la piscina, al jacuzzi, encendre les burbujetes. La platja també t'agrada o no? Sí? Més la piscina o la platja? Escolta'm una cosa, qui són els teus companys aquí del casal? La platja. La platja més, per què? Sortint a la tele. Claro que sortiràs, bueno, almenys a les xarxes socials. Home, les notícies hauries de fer una notícia. A veure, per exemple, quina notícia podríem fer si tu volguessis sortir les notícies? Què podríem explicar de notícies? A tu vols sortir a la tele? Doncs te farem sortir a la tele, i tant. Vale. Va, doncs a veure com baixes. Com baixes per este tobogan fantàstic que tenim aquí. Va, seguim, seguim. M'ha agradat, la musiqueta. Perquè és veritat. Un tobogan sense musiqueta no és res, a que sí? Sí. O sigui, tu quan baixes pel tobogan has de fer una mica de xou, no? Sí. A veure, com te diuen a tu, templada? Zoe. I Zoe, com passa l'estiu? Doncs pues bé, al meu hort, perquè tinc piscina allí i allí estem millor. Ah, molt bé. Home, allí deu fer fresqueta, no? Sí. I el teu hort què tens? A veure, conta'm, Zoe. Tinc una piscina, una cosa, una per a fer llenya, i tenim un barranc, una caseta per a jugar jo i mon germà, i la caseta on vivim. I escolta'm una cosa, tu tens floretes o tens verduretes, què tens a l'hortet? Pues tinc flors i tinc pues, fruites, verdures. I les culls, les arregles, les regues, o no? Sí. Sí? Vale, va, pues anem a fer una mica de cuento, eh? Anem a fer una miqueta de festa baixant pel tobogan. Oh, però no s'ha sentit res. Hola. Hola. Pues tu no m'has dit que no volies parlar? Sí. Sí, però sí que vols parlar, no? Sí. Sí que vols explicar-me alguna cosa per la gent que mos escolta per la ràdio. Com te diuen? Arlet. Arlet. Arlet, que tu no ets del Barça, tat? Sí. Com que sí que ets del Barça? No me ho digues. D'Alèxia. Ah, d'Alèxia Putelles, eh? T'agrada molt, Alèxia? Sí. Perquè tu també t'agradaria ser jugadora de futbol? Sí. I vas a jugar a futbol? No. No? Doncs pues, home, papa, mama, anem a jugar a futbol, eh? Volem ser com l'Alèxia Putelles. I explica'm què fas aquí al casal d'estiu. Doncs pues anem a la piscina, fem activitats i fem zumba i juguem a futbol. I a part d'això, quan no estàs aquí al casal, què faràs aquest estiu? Anirem a la piscina de casa i anirem a la platja. Ah, la platja t'agrada? No, perquè hi ha tiburons. Com que hi ha tiburons a la platja? Estàs molt informada, tu, eh? A les cases del Canà i al Canà. És veritat, mira, ja tenim notícia. L'altre dia va sortir pels mitjans, això, però ara, abans buscàvem una notícia, l'haurem de fer. Tu els has vist de prop, els tiburons? Sí. Oh, on els has vist? A València, al Cenogràfic. Ah, allí sí que n'hi ha de tiburons, sí, d'estos grossos, eh? Ara, per aquí, bueno, me penso que mos deixaran banyar-nos, no, a la platja? Sí. Sí, anirem a la platja igualment. Va, anem a baixar, fem una mica de cuento, va, una mica de... Molt bé! Ella es tira de cara a la platja, ja. Seguim, seguim, com si estés a la platja. Un altre de més grandet. Quants anys tens, tu? 11. 11, i va ser el pubill. Sí. Eh? Sí. Fa uns quants anys ja d'això.
En 11 anys, què es fa al casal dels ballarics? A veure, conta'm, què feu? Vosaltres vos avorriu o també teniu activitats adequades a la vostra edat? Aquí, al casal? Sí. Pues fem activitats, anem a la piscina després d'esmorzar i fem experiments també. Ah, claro, perquè cadascú... I zumba. Sí. T'ha agradat avui el ball que us ha fet el Carles? Sí. Sí? Sí. Explica'm una cosa, aquí suposo que les activitats van adreçades a cada edat, no? Sí. Per tant, tu, hi ha molts de companys de la teva edat? No, només sóc jo. Ah, només tu, som més gran? Sí. Pues així faràs una mica de papa de tots, no? Ja, sí. Els hauràs de cuidar una miqueta. Sí. També és una altra opció, no? Sí. Este estiu què faràs? A veure, conta'm. A veure, aniré a la platja, aniré en un barco hasta per passejar i ja està. Molt bé, doncs bueno, anem a desplaçar-nos per este tobogán, anem a veure el següent. Jo també vull anar en barco. Tu també vols anar en barco? Sí. D'on és este xic? De la Ràpita. Ah, tu ets de la Ràpita. I com és que vens aquí a Santa Bàrbara? A veure, explica'm, xarra meu. Per fer el campus. Ah, perquè t'agrada això del campus. Sí. Havies vingut mai aquí a Santa Bàrbara? Sí. Sí. A un altre campus o no? No. Quines són les aficions d'este xic rapitenc? Per cert, no m'has dit el teu nom. Pau. Pau. Trobo que se ho pensa. No sé si li diuen Pau o no, però se ho pensa. Dis-me quines són les teves aficions. Les meves aficions... Jugues a futbol, per exemple, Pau? No. No t'agrada el futbol? Doncs no és una afició. Quina... T'agrada llegir? Sí. Doncs és una afició. Què més t'agrada? Pensem-ho. Tic-tac, tic-tac, tic-tac. M'agrada banyar-me a la piscina. I ja està. I ja està, doncs vinga. Anem a submergir-nos en aquesta piscina virtual. Endavant. Ja no sé si me queden moltes més xiques, me'n queden dos, un xic i una... No, dos, tres, tres, tres. Corre, corre, que la gent de la ràdio mos està escoltant. A tu com te diuen? Yurik. Ai, Yurik, què fas? Quant de temps sense veure-mos, eh? Nos havíem vist mai? No. No, jo tampoc, però bueno, era per dir algo, no? Com estàs? Bé. Què t'ha portat, lo ratoncito Pérez? No es veu esta porta que tens aquí, que t'entra un munt d'aire, eh? A veure, xerra meu. M'ha portat 5 euros. Oh, 5 euros. Una figureta de lleis i xocolata. Hola, però com te porta xocolata, que vols que et caiguen més dents? A veure, escolta'm, què fas aquí al casal? Com te ho passes? Bé. Quines activitats t'han agradat més esta tarda? Només portem dos dies, però bueno. M'agraden les activitats d'un peix. Sí. Ah, allò que heu fet de les boletes. Sí. Molt bé, veus com ho sé? I també m'agrada jugar a futbol. Ah, pues, ah, això sí, eh? Però tu no ets de Messi, em penso. Sí. Com que sí que ets de Messi? Però com... Perquè sí del Barça. Ets del Barça, però és que Messi no està al Barça, no? Però jugava. Ah, jugava, però trobes que tornarà o què? Trobo que sí. Com que trobes que sí? Pues si diuen que no. No se sap. No se sap, no se sap. Vale, va, Yuri, endavant. Qui és este xic tan guapo que tenim aquí? Hugo. Com li diuen? Hugo. Hugo. I fes-te cap avant, que no et veig, Hugo, el guapo que ets. Quants anys tens? 4. I Hugo d'entès? Tu on vius, Hugo? A la finca. Ah, a la finca, molt bé, Hugo. I en esta finca què tens? A veure, conta'm. Tinc un tractor. Tens un tractor? Que a tu t'agradaria conduir un tractor quan sigues gran? Tinc el juguet. Ah, els joguets. Quins són els teus joguets preferits? Conta'm. En tinc un socanco, una panta... En... Què has fet este matí que t'hagi agradat molt, molt? Has ballat? Sí. Has ballat el xuxuà? Sí. I t'agrada això del xuxuà? Sí. I este estiu què? M'anaré a la piscina. A la piscina. Ah, no pot ser d'altra manera. Va, anem baixant per este tobogán. A veure, corre, corre. Pugem i baixem. Una altra xica que també és de les que tinc repetides, no? Sí. O no? Sí. Ah, però trobo que sou una mica diferents, no? Sí. No sou molt iguals, veritat? No. A tu com te diuen? Valentina. Valentina, i a l'altra Vera, no? Sí. O sigui que no sou... El nom ja és diferent, eh? I a Valentina què és el que li agrada? M'agrada fer esports. I quants anys tens, Valentina? 8. I t'agrada el casal? Sí. Què més t'agrada de les activitats aquí del casal? M'ha agradat fer el peix i... I llavors com ens deixaven fer temps lliure. Molt bé. Escolta'm una cosa, tens el peix damunt la taula com la teva germana també? Sí. I on el penjareu?
No ho sé. No ho saps encara. I per on te venen festes del poble? Com les viuràs, aquestes festes majors? Molt bé. Molt bé. Tu no has sigut pubilla encara, eh? No. Encara ets massa menuda. Quan te toca? Com faigui quart. Claro, o sigui que això ja deu estar al caure, no? T'agrada això de ser pubilla i tot això? Sí. Tens una germana que em penso que sí, ho has sigut, no? Sí, Júlia. I com ho vau viure, vosaltres, a casa, això del pubillatge? Molt bé. Molt bé. Va, doncs anem a veure com baixem. I em penso que ja no sé si acabem, no? Encara en queden més o com està el tema? O ja... No, perquè allí els han fet, no? Sí, ai, Georgina està... És que tenim a la Georgina que s'emporta... Bueno, és la retransmissió que hem fet avui des d'aquí, des de la ràdio. Anem a veure tots aquests xiquets i xiquetes que ens estan acompanyant al Casal d'Estiu Els Ballarics i demà tornem. Recordo, a les 11 del matí fem la retransmissió per la gent que ens està escoltant des de la ràdio.